Saludeu de nou a la cuca de Sant Jordi. Feia 40 anys que no trepitjava els carrers i ni la pluja va fer aturar el seu despertar. Cardedeu ha recuperat l'antiga bèstia que es va retrobar precisament als magatzems de la cervesa artesana Sant Jordi. Un pare que va trobar un dia a les golfes de Calpaó un nauca, i em va explicar una mica tota la història, tot el que hi havia al darrere, posava l'auca de Sant Jordi i festa de la cuca, jo en aquells moments no en tenia ni idea de, del que era, i vam penjar-la doncs, a, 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 la fàbrica de la cervesa de Sant Jordi. Darrel d'aquí vam començar a conèixer una mica doncs, eh, tota la història i tot el que va representar la cuca aleshores, i, i teníem la idea nosaltres i juntament amb altres vilatans de, del poble de, de despertar-la una altra vegada. Va néixer inspirada en la cançó Fera Ferotge d'Ovidi Montlló pel grup de teatre Gat. El que feien aleshores era circular pels pobles organitzant accions de reivindicació cultural, democràtica i per la llengua. Juntament amb la cuca portaven una escala de pintor i tapaven tots els noms de carrer que estaven escrits en castellà. Sí que es pot llegir cert paral·lelisme amb el que, amb el que, està, passant, el que està passant ara, tots els moviments socials que van sortint i tota aquesta reivindicació festiva també i alegre i familiar que, que estem vivint nosaltres. També s'ha recuperat l'auca de la cuca de Sant Jordi. La van dibuixar els germans Castells l'any 1976 en blanc i negre i ara les escoles li han donat color. Amb el resultat s'ha fet aquesta mostra de 3 metres i també 7 punts de llibre.